Bon dia, ja ho podeu veure. Poc ambient aquí a Ciutadella durant les primeres hores d'aquesta fira recuperada que per mor de la pandèmia ha passat de l'abril al juliol. Els llibres ja són al carrer, però la calor ha fet que la majoria de gent esperi fins al capvespre per poder apropar-se a les paradetes d'aquí, de la plaça d'Espins de Ciutadella. Moment en què també es duran a terme la majoria d'actes amb autors de l'illa, com per exemple l'Àgora Literària, que comptarà amb la presència d'escriptors com Pons Pons o Maria Vilanova, o també la batalla improvisada entre glosadors i també amb rapers, que tancarà la vetllada aquí a Ciutadella. De fet, a Maó no serà fins a les 6 del capvespre que els llibres sortiran al carrer. Els llibreters, tot i les mesures de distanciament pròpies d'aquesta pandèmia, esperen al Manco recuperar part del negoci que van perdre el dia de Sant Jordi. Ferreries i Ciutadella han estat els primers a treure els llibres al carrer en aquest Sant Jordi d'estiu. Gel hidroalcohòlic i distància per adaptar la festa a les circumstàncies actuals. La iniciativa pretén revertir les pèrdues que va comportar la suspensió de la tradicional Fira del Llibre a l'abril. Bueno, bastant, evidentment. Sí, en els llibreters hi ha tot el món del llibre. Les editorials, els distribuïdors... A l'Aior, la por a les aglomeracions va fer rectificar l'Ajuntament, que ha acabat cancel·lant la Fira del Llibre d'estiu. Si no s'ha fet, doncs paciència. I Ciutadella ha traslladat la Fira de Sant Jordi a l'ombra de la plaça dels Pins, on ha sorprès a locals i visitants. Hem vingut a mirar una mica per sentir el mateix que sentim a Barcelona, doncs aquí a Ciutadella. No ho sabia i ho he vist, i mira, venim a fer una volteta. Bé, queda un poc raro, però molt bé, em sembla fantàstic, és que llibres és... Bueno, per això és molt important. L'ambient durant el dematí ha transcorregut tranquil i complint amb les mesures de prevenció de la Covid, i a l'espera també que el capvespre s'animin les bandes que tenen, com pel dia de Sant Jordi, el tradicional descompte del 10%.